què en penses de, en aquest cas, què en penses del Front Nacional de Catalunya? Dos mesos i mig després, el Front torna a TVCAT i no ho fa de la mà de Magí Hildebrand, sinó de Sergi Perramon. Ell, com el Eric Encinas, la Laura Casado i el Gerard Espaulella, ja estan preparats per fer front al tema del dia. Aneu a frenar el telèfon perquè en breus obrim línies i prepareu-vos perquè comencem l'Opina Youth 79. És que li he dit Gerard Espaulella, no és Guillem Espaulella, perdoneu. De Joves Lliures, de Joves Lliures, de fet et començo presentant. Primera vegada, no, segona, tercera vegada que veniu Joves Lliures, però primera la teva, com estàs? Bé, aquí... Bé, ben fet, ben fet. Sí, il·lusionat. Benvingut a l'Opina Youth. També Eric Encinas, molt bona tarda. Bona tarda, aquí estem un altre cop. Bueno, hablo en català també, bueno, claro, soy català, claro. Pues no, que normalmente hablo en castellano, no, en español, en el programa, pero... pues aquí estamos, un placer como siempre y... Ayer te infiltraste en una manifestación, ¿no? Sí. Bueno, después de la inhabilitación de Torra, de la inhabilitación, pues hubo altercados violentos sí. De los terroristas CDR, muy lamentables y que contaron con la impunidad de los Mossos de Escuadra, porque podían haber actuado. Está claro que reciben órdenes políticas, ellos imagino que los policías... querían actuar, pero no les dejaron y de hecho hicieron bastantes advertencias a los terroristas separatistas. Bueno, intentaron asaltar el Parlament, de hecho la puerta del Parque de la Ciudadela, una de las puertas, se la cargaron y también agredieron a un policía secreta en la protesta. ¿Y tú vas a ver todo eso? Sí. Acreditat, com es diu. Sí. Y les lanzaron también cabezas de cerdo, que eso lo hacían los nazis a los judíos en sus casas, les ponían cabezas de cerdo. Lo mismo hicieron lanzándoles a los Mossos d'Esquadra los terroristas CDR. Sí, ho vam veure, després seguirem repassant. Recordeu que avui parlarem del Front Nacional de Catalunya, però també de tots els episodis que es van viure ahir arran de la inhabilitació del president Torra. També tenim aquí en Sergi Perramon, del Front Nacional de Catalunya, que avui seràs el protagonista. Benvingut al Opina Youth. Bona tarda, content d'estar aquí. Teniu tot molt maco, més a més, vull dir que... Home, fa molt que no veníeu, dos mesos i mig. L'última vegada recordo Magí Hildebrand, era un dels habituals, i tornarà d'aquí a poc. Segur, té ganes, té ganes. Ho sé, per Twitter es veu que té ganes. Té ganes. I Laura Casado, Joves de Ciutadans, bona tarda també. Bona tarda, Sergi. Bueno, antes que nada me dejarás que le mande un saludo a Adrià Julià de Força Catalunya, que ayer, justamente en la ronda de preguntas, dijo que yo era pues la más flojita, y bueno, para flojita, si ayer que estuve siguiendo un poco el programa, sus argumentos en relación con la Legión y también, flojitos, el favor que le hace su formación a Cataluña y a los catalanes. Así que un saludo para él. Veiem, de fet, ara que ho estàs mencionant, ho teníem preparat, com Adrià Julià deia això sobre Laura Casado i a la secció Time Out de l'Opina Youth. Quin tertulià o tertuliana de l'Opina Youth té més futur en la política? Antoni Sánchez. Qui en té menys i no val ni per recollir una ametlla? No m'agradaria assenyalar ningú, però... Laura Casado de Ciutadans era bastant fluixeta. Aquest ve demà, per cert. I ara sí, ja presento la pregunta del dia. Què en penses del Front Nacional de Catalunya? Es podeu trucar al 93667-0022, però també ho podeu fer per explicar-nos què us sembla la inhabilitació de Quim Torra, si ha de seguir com a president, si us sembla bé el recanvi de Pere Aragonès, quan s'han de convocar eleccions, què us semblen els aldarulls d'ahir a Catalunya. Per tant, ho podeu respondre en directe al 93667-0022 i sobretot avui ens centrem en el Front Nacional de Catalunya. Sergi Perramon, Front Nacional. Front Nacional. Aviam, ens heu preparat un vídeo, que és el 12, on exposeu el vostre decàleg, abans que presentis, que ens expliquis què és el Front Nacional. Mirem aquest vídeo per veure exactament quines propostes teniu. El Front Nacional en un minut. Thank you.
Aviam, Front Nacional de Catalunya, comenta'ns. Què és el Front Nacional? Comença sent, la idea principal és que és un partit polític, però està esdevenint un moviment, i això es nota perquè hi ha un moviment de base, que és el nacionalisme català, que ha quedat amb el procés desemparat. Hi ha una diferència clara entre què és el nacionalisme i l'independentisme. Hi ha independentistes que no són nacionalistes, que ara mateix són els que estan a la palestra. El nacionalisme català, al cap i a la fi, recull tot això que s'està perdent avui dia i és palès, les dades ho diuen, el meu company Magí ho va dir en programes anteriors, el català avui ha esdevingut, en un lloc on és llengua endògena d'aquest país, el 35% de parlants. Avui a Catalunya hi ha 35% de parlants. Aleshores, no hi ha cap partit polític ni cap partit independentista que faci front al bilingüisme que avui, per exemple, Catalunya està imperant. El bilingüisme, al cap i a la fi, el que fa és subordinar una llengua a una altra. És en aquest cas, per exemple, el castellà subordina el català, però per una raó molt bàsica. El castellà té algú que el defensa. Té un gran imperi, té un estat darrere que el defensa, té unes institucions, etc. A part de tenir molts altres països i ser la llengua més parlada, una de les llengües més parlades del món, no sé si és la tercera. En aquest sentit, el català només tenim una autonomia que no ens permet que el català avui dia sigui la llengua comuna de tots els catalans. El segon tema, el tema de l'unilateralitat. L'independentisme ha caigut en aquest cercle viciós d'anar allargant el procés per anar alimentant les menjadores de molta gent que està vivint d'anys del procés. Això sembla, m'ha recordat això que has dit de la menjadora, que ahir l'Adrià Julià de Força Catalunya, coneixes el partit Força Catalunya, imagino, es va referir a Esquerra Republicana com a menjadora social de Catalunya o alguna cosa així. També teniu certa similitud amb Força Catalunya? Bueno, són partits que al cap i a la fi sorgeixen i s'originen d'aquest descontentament. És a dir, segurament són partits que ara estan emergint i també estan creant el seu decàleg o estan creant el seu argumentari. Veurem quins punts en comú tenim, però segurament que el punt de partida és molt similar. És aquesta orfandat de partits que representin tot el que anava exposant fins ara. Esquerra Republicana avui dia ha representat moltíssim, ha tret, sobretot, no ho dic en aquesta edat més contemporània, sinó a principis del segle passat, va ser un partit que hi havia ferms lideratges nacionalistes, com podria ser Lluís Companys, o fins i tot Francesc Macià, etc. Heribert Barrera, que és un tema... Que després repassarem... Exacte, que és un altre tema que vull treure. Perfecte. I si voleu també el puc encetar ara, però no em vull desviar del tema central, vale, que és parlar del Front Nacional, i ja el traurem, i hi haurà temps de sobres. Vale, seguim repassant amb els tertulians què en pensen del Front Nacional de Catalunya, Laura Casado. Espera, que tinc la trucada, que m'interromp les línies de telèfon i et dono pas. És l'Adrià des de Palamós. Adrià, molt bona tarda. Bona tarda, Sergi. Què en penses del Front Nacional? Sí, bueno, aviam, del Front Nacional... jo soc nacionalista, ho dic així, clar. Soc nacionalista, em considero de centre-dreta, i sobre el Front Nacional, tinc algunes incògnites que m'agradaria que es resolguessin en aquest programa, perquè, a mi em van vendre una imatge del partit que ara veig que és completament diferent. Hi ha hagut gent que ha marxat, com la Sílvia Oriols, etc. Però tot i així també hi ha bona gent com en Magí i el Beltran, que jo, per exemple, van anar amb mi a classe a Tuixent i bé, no entenc exactament aquesta marxa i vinguda de persones. Espero que es resolgui en aquest programa. I una altra cosa, deixa'm fer una petita al·lusió. Sí. Eric, no comparteixo ideologia, però una cosa, si els terroristes fossin realment nosaltres, en Xavi, el nano dels atemptats del 17 d'agost del 2017, si fossin terroristes, el nano que ell estaria viu. Per tant, el que digues terroristes a qui heu d'investigar, que són els imams de Ripoll, que esteu encobrint, i no a gent com nosaltres, que no hem matat a ningú. I ja està, bàsicament és això. Doncs Adrià, que ens està trucant des de Palamós, que diu que és company, i era company més ben dit, de classe d'en Magí Hildebrand. Després repassarem també algunes declaracions, alguns tuits del senyor Magí. I ara sí, Laura. Pues saps lo que pasa, Sergi, que esto es lo que provoca los 10 años de nacionalismo que llevamos, que cada año que pasa va siendo más rancio y más sectario, que surgen estos partidos que casi que nos vamos a salir ya del arco ideológico porque ya no sabemos dónde colocarlos, y el Front Nacional de Cataluña representa lo que es el nacionalismo más rancio, sectario, xenófobo y excluyente de Cataluña, que no hace bien a Cataluña,
al contrario, lo perjudica, perjudica tanto a los catalanes como a Cataluña y nuestra imagen al resto de España y también al resto del mundo. Cataluña es mucho más que los separatistas y esto es lo que debemos demostrar a, pues bueno, al resto del mundo. Estamos perdiendo muchas oportunidades por seguir hablando del procés y del separatismo y creo que ya va siendo hora de que tomemos cartas en el asunto y que pasemos página ya de estos 10 años que tenemos que de nacionalismo, ya es hora de pasar página. Guillem. Home, jo el primer objectiu que se'm ve al cap, veient el decàleg, tant en el format vídeo que ens ensenyeu ara com jo ja havia fet una mica d'investigació prèvia abans, l'adjectiu, la paraula, és molt irresponsable. O sigui, estem en una democràcia on es pot defensar pràcticament i absolutament tot. O sigui, jo em defineixo com a liberal i mai m'escoltaràs dir absolutament mai que una idea, pel simple fet de ser, és il·legítima o no pot defensar-se. Una persona pot ser més o menys conservadora en quant a la immigració, a la seguretat, etc. Una persona pot ser, en aquest sentit, també més o menys progressista. Però hi ha una cosa molt important a l'hora de transmetre el missatge polític, que són les formes i el vocabulari. Sí, per exemple, un punt que a vosaltres que es deia, que es veu en aquest decàleg, el que el Front Nacional anomena de saqueig fiscal. Jo soc una persona que estic d'acord, políticament parlant, i ho dic jo i estic convençut que la pràctica totalitat, sinó la totalitat de la gent de lliures, subscriuria el que dic, que existeix un dèficit fiscal de Catalunya respecte a la resta de l'Estat, a favor de Catalunya o en contra, depèn de com vulguis mirar-ho. I que activament considerem que s'ha de reformular aquesta entesa que hi ha entre Catalunya i Espanya perquè és quelcom que no pot seguir com ha estat fins ara. Això es pot defensar perfectament, però el fet d'emprar el mot de saqueig és una irresponsabilitat retòrica molt greu, perquè quan tu dius que això és un saqueig, estàs dient automàticament que hi ha un lladre i una víctima. Estàs posant a uns per sobre dels altres i estàs creant una jerarquia moral. I això el que aconsegueix fer és banalitzar el discurs polític i sobretot doncs, estàs encastant en el que és el pensament col·lectiu de la gent i de l'electorat, i en aquest cas de la ciutadania de Catalunya, una sèrie d'idees molt definides, molt nítides, que van en una línia doncs, que, sincerament, democràticament parlant, és tolerable, però poca coherència hi té. En fi, tu sí. Què en penses del Front Nacional de Catalunya i també de l'Iber Barrera, que recordeu que és un tema de la màxima actualitat perquè la setmana passada l'Ajuntament de Barcelona li va retirar la medalla d'or a Iber Barrera gràcies als vots de, aquí ho diuen, Barcelona en Comú, PSC, Ciutadans, PP i Barcelona pel Canvi, per cert, no està posat aquí, i doncs li van retirar la medalla d'or a Iber Barrera. Què en penses d'això? Pues mal, bueno, una más del gobierno este que tenemos en el Ayuntamiento de Barcelona. Respecto a la pregunta del día, yo creo que el Frente Nacional Catalán es un partido ultraseparatista, de extrema derecha. Además, que motiva la violencia en las calles, porque me han pasado, por cierto, un vídeo, una persona de tu partido, de Magí, que es tertuliano aquí, y donde amenaza, donde dice que como se acerque más un coche de la Guardia Civil a su casa, supuestamente pasa esto en el vídeo. No me lo han pasado todavía, pero a la noche, en teoría, me llega. A ver, ¿pero ¿de qué vídeo estás hablando? De un vídeo que me llegará esta noche. A ver. Un vídeo que te llegará esta noche, ¿pero de qué? Sobre Magí, de una donde amenaza a la Guardia Civil. ¿Y cómo te va a llegar un vídeo? Desde el partido de alguien de su partido. O sea, desde el propio Front, alguien te va a enviar un vídeo a ti del señor Hildebrand haciendo qué? Pues amenazando a la Guardia Civil que si se acercan más a su casa dice que los va a cerrar porque llevaba algo en sus manos. Això aquí és surrealista. És surrealista. M'estàs dient, estàs hipotitzant que t'enviaran un vídeo... Però això és perquè ho teniu pactat, aquest vídeo. És a dir, t'han dit que te l'enviaran, perquè és que si no, no s'entén. Sí, bueno, cuando lo vea se confirmará, lógicamente, pero de momento esto... Lo que está claro... Si el meu company Magí està davant d'un guàrdia civil reivindicant els drets dels catalans, doncs em sembla fantàstic, perquè al cap i a la fi... O sea, tú apoyas la violencia, no te escondes, abiertamente lo dices, apoyas... Jo no recolzaré cap violència física ni verbal en cap dels casos, però sí que justificaré per sobre les coses la defensa i sobretot de la gent, dels catalans que estem ocupats
per l'imperi espanyol, i t'ho diré bàsicament, un dels fets. La defensa de los catalanes que no somos independentistas y también queremos expresar nuestra opinión en Cataluña y también nos vemos increpados. ¿Quién nos defiende en Cataluña? Jo abans... Si no son las fuerzas de seguridad del Estado. Jo abans de res, va per a tots els tertulians. Jo quan soc a... Estic mirant la televisió, veig debats, no m'agrada gens que em tallin. Jo no us tallaré i tampoc us demano que vosaltres em talleu. Però la qüestió és, Catalunya... Clar, aviam, Sergi, sí. És que clar, això, tu penses que estem en un debat, sí, de tele i aquí es ve a parlar amb tothom. No? Sí. No pot pretendre aquí fer un monòleg igual que l'Eric, quan parla no pot... No, si parla 5 minuts... Bueno, no, si parla un minut, el tallo. Yo estoy siendo prudente porque me acuerdo de Magí con vosotros, con, sí, vuestro partido, sé que os gusta que os respeten el turno, por eso ahora lo estoy haciendo. Vale. Pero también te digo que Magí fue muy mal educado, quiero recordar conmigo. Y, pero bueno, ¿qué te hace? Bueno, en el plató, quiero decir, fue bastante... ¿Que te va a insultar o...? Sí, no? Sí, fue bastante supremacista y, bueno, es típico de vuestro partido. Yo he visto los vídeos del Magí aquí, no creo que en cap cas t'hagi faltat el respecte, primero de todo. Defenso aquí com a company meu i en segon lloc com a patriota, i no crec que hagi sigut supremacista en cap dels moments. Però... Els comentaris supremacistes han començat sent els teus, dient que els independentistes som uns terroristes. Dí la verdad, ¿qué te parecieron los altercados? Bueno, te hago dos preguntas. ¿Qué te parecieron, totalmente diferentes, pero relacionadas? ¿Qué te parecieron los disturbios de ayer, en los que hubo de los violentos separatistas? O sea, ¿los apoyas? Y luego otra pregunta, ¿dónde meterías a todos los que no pensamos como tú? Porque yo creo que tú los meterías en un campo de concentración. No, bueno, ostras, estas 5 cosas muy bestias. Yo, bueno, esto... Aviam. Tienes declaraciones que... Ahora estoy alucinando una miqueta. Es la primera vegada que me diu que el meu partit faria això. En cap dels casos, yo no, ni el meu partit posaria ningú a un camp de concentració, independentment del que pensi, independentment d'allà on vingui, mai de la vida. Això potser els teus postulats que han començat sent tan agreujants, i que som terroristes, i bueno, me n'he oblidat... Està gravat, perquè són bastant forts. I aquí, bueno, aniré a altres temes, perquè aquí moltes vegades s'està acusant del... Exacte, molt bé. És l'Oleguer, ens està trucant des de Barcelona. Oleguer, molt bones. Hola, bona tarda. Bona tarda. Primera vegada que truques, si no m'equivoco, també, no? Sí. Endavant. Em sentiu bé? Mira, jo truco també de... Bueno, som del grup de Defensa Catalunya, que algun cop havies parlat de nosaltres. Cert. El que passa que nosaltres, com que no som cap partit polític ni moviment, doncs no vindrem mai aquí. Però volia expressar el meu suport al Sergi del Front i a tots els grups que defensen la identitat catalana. I llavors dir que els que tens aquí que parlen castellà, els maleducats són ells. Perquè una persona que està aquí, que ha nascut aquí, que ha estudiat aquí i no li dona la real gana de parlar en castellà, només són uns ocupants i uns colons, o si no és que són molt curts, perquè no saben ni aprendre una llengua que realment és molt, molt fàcil d'aprendre si parles castellà. Per tant, els únics maleducats són tota aquesta colla que tens aquí que parlen castellà i que no tenen el mínim respecte a la nostra identitat. O sigui, vostè Oleguer està dient, l'Oleguer que ens està trucant des de Barcelona està dient que aquí hi ha dues persones, les dues que han parlat en castellà, imagino, la Laura i l'Eric, que són uns maleducats per haver parlat en castellà, si no ho entès malament. Bueno, jo no tinc cap problema, li dic, de parlar en català. Jo soc català nascut a Mataró, per cert, o sigui que puc parlar quan vulgui en català en aquest plató. I em sembla que persones com vostè, com la que ha trucat, sou d'ultraseparatistes, extremistes, radicals, i que no voleu a una part de Catalunya, que és molt majoritària, per cert, i que si fos per vosaltres, per això ho deia, ens faríeu fora de Catalunya. Aviam, que acomiado la trucada abans que seguim amb el debat. Sisplau, moltíssimes gràcies, Oleguer, des de Barcelona, que trucava en nom o que diu que està vinculat a Defensa Catalunya, una organització que s'ha parlat aquí d'ells alguna vegada. Doncs aquí els convidem a que vinguin, els de Defensa de Catalunya, tot i que hagin dit que no volien venir. De Laura. Jo, per contestar la trucada, però lo voy a seguir haciendo en castellano porque me apetece hablar castellano. Yo soy nacida en Cataluña, sé hablar catalán perfectamente, he estudiado en catalán y en castellano. Y Oleguer, si creo que no me equivoco, que se llamaba la persona que ha llamado, yo no sé si sabe que en Cataluña existen dos idiomas oficiales que son el catalán y el castellano. Y dice que somos unos ocupantes.
ocupantes de qué, si Cataluña es mi tierra igual que la suya. Entonces, yo creo que lo que tiene es una opinión, pues lo que le decía al compañero antes, reduccionista, que en estos tiempos ya no tocan, que por suerte, y me consta que este programa lo están viendo desde otras partes de España, y también tienen derecho a que sepan lo que sucede aquí en Cataluña, pero igualmente, creo que tenemos el derecho y la libertad de poder hablar el idioma que queramos, donde queramos. Por eso tenemos la suerte de tener dos idiomas en Cataluña, de ser bilingües. Y lo que decía el compañero del FRON antes, el bilingüismo no es que una lengua esté por encima de otra, el bilingüismo es una riqueza y vosotros os la queréis cargar. Estic totalment en contra de les paraules que diu, sinó el bilingüisme és una imposició. Mira, estic molt d'acord amb el que diu aquest company. Molts catalans, o catalanoparlants, dins la nostra terra, dins la nostra nació, ens veiem, ens trobem molt sols, i fins i tot per molts partits que es consideren independentistes, en el sentit que Catalunya... Tu pots anar, si et despasses una mica pel territori, tu pots anar a qualsevol lloc i et podran entendre en castellà. I és comú que hi hagi moltes converses entre grups d'amics on hi hagi gent que està parlant en català o en castellà. I això és cert, tots ens hi hem trobat. El que és veritat, que molts catalanoparlants ens trobem a Catalunya, és que molts llocs de Catalunya no ens entenen ni ens volen entendre. I això està passant avui en dia i fa uns anys enrere no estava passant. Quin territori del món es troba en aquesta situació? On la llengua... endògena del territori es veu minoritzada per una llengua exògena. Segons això em recorda a les colonitzacions. Estan matant el català, això deia el Magí Hildebrand. Estic totalment d'acord. La temporada passada, repassem les seves declaracions, si prepareu el vídeo, el número 14. Ah, està al telèfon! Ostres! No, que em diuen que està al telèfon. Què fem? Mirem primer el vídeo o l'agafem al telèfon? Agafo el telèfon. Doncs, vinga, Magí Hildebrand, bona tarda. Bona tarda, bon dia. Bueno. Bona tarda, com estàs? Volia felicitar el company Eric, l'Eric Encías, per la seva magnífica feina d'investigació, que ha tingut la perspicàcia de trobar una història d'humor en la qual hi ha un cotxe de la Guàrdia Civil que aparca al meu poble i jo surto i faig veure que estic amagant-me. O sigui, estic fent bàsicament una broma sense dir res a ningú. Jo no sé si Sherlock Holmes ha contractat a un mal periodista o un mal investigador, però... Eric, no lo veo humor. Vas molt fluix, Eric. Vas molt fluix. Si vols, el vídeo te l'envio jo, no hi ha cap problema. Te l'envio per Twitter i digues el que vulguis. O sigui, tu, Magí, saps de quin vídeo està parlant l'Eric? Saps de quin vídeo està parlant? Perdó? No, si saps de quin vídeo està parlant l'Eric. Sí, però sé exactament de quin vídeo està parlant i està penjant i s'ha penjat perquè també tinc un vídeo, si jo era el meu Instagram personal, també tinc un vídeo en el que simulo l'assassinat de Leon Trotsky perquè tinc un piolet i el cago amb un pauló, m'entens? Vull dir... és una cosa que jo faig per mi mateix de broma i va vindre un dia un cotxe de la Guàrdia Civil aquí i jo estava fent unes feines a l'hort i portava un machete en aquell moment i vaig fer una broma, ja està, però aquest home sembla que no sap el que és el context, sembla que no sap el que és l'humor i suposa que jo he amenaçat la Guàrdia Civil i suposa que també he assassinat el Leon Trotsky, no? Però bueno, jo el felicito per la seva immensa feina d'investigació, sempre aporta arguments d'un artístic nivell al debat i li desitjo molta sort al meu company perquè li queden uns quants minuts amb aquest increïble periodista. Moltíssimes gràcies. Doncs, si he escoltat bé, estava parlant d'un machete. Per cert, gràcies per la trucada, Magí Hildebrand. Sí, bueno, estava parlant d'un machete. No sé si tu tenies constància de que hi havia un machete dins del vídeo. Pues, algo me han dicho que llevaba las manos esta noche, lo sabré. I què penses fer amb aquest vídeo, entenc? És que no ho sé. Bueno, lo podemos... Quan t'arribi aquest vídeo... Sabeu què faràs amb un vídeo que es veu claríssimament, bueno, pel que diu el Magí, evidentment... Lo podemos poner, dado que en otro día, en otro programa que se hable del Frente Nacional, que este Frente Nacional. Front Nacional. Porque vosotros, por ejemplo, veis este tipo de cuestiones como una broma, a mí no me parece una broma. Yo he visto a los separatistas decir que hacen bromas y realmente de bromas, por lo menos para una parte mayoritaria de Cataluña, no son bromas. Decir que quiero matar a un guardia civil, en fin, bueno, no sé. Eric, us esteu equivocant moltíssim. És a dir, aquí hi ha un botxí i un executat. Quin exèrcit hi ha aquí? Quina llengua parla l'exèrcit d'aquí? La gent d'aquí, senzillament, està resistint per mantenir-nos... Però tu tires un exèrcit aquí, dilo sin... Sí, jo vull un exèrcit... Dilo a càmera, dilo a càmera. Tu tires un exèrcit per aplastar-nos a los que no pensamos como... No, aviam, Sergi Eric, fem una cosa. Jo sé el plantejament del Front Nacional de Catalunya sobre l'exèrcit, no, el repassem, perquè l'ha publicat el Magí Hildebrand de Twitter. 3.010, si em preparen la imatge de 3.010, que són un col·lage, un fil de Twitter de Magí Hildebrand, on explicava precisament com ha de ser aquest exèrcit català.
Aviam si me'l posa. Mira, aquí ja està. Vale, el Front Nacional de Catalunya tenim una proposta diferent, una aliança militar que envia els nostres soldats a morir a guerres alienes a Catalunya, Afganistan, Síria, Iraq, etc. El nostre model busca per sobre de tot la defensa de Catalunya, que el fa impenetrable. I després, hi ha més, aviam. Vale, van canviant, aquí em diuen. Vale. I tenim també... Vale, el model més semblant, el que volem és, sens dubte, el suís, però sense l'obligatorietat del servei, la qual es podrà substituir pels serveis socials. Això aquí s'entén que està parlant d'un tipus de mili, perquè ens entenguem. Vale. Una locura. Espera, Eric. Ara lo comentàvem. Fer-la impenetrable, invasions castellanes, franceses, tindre una presència al Mediterrani per garantir les rutes comercials, etc. Tenir subministraments suficients per afrontar una guerra de desgast. I a l'últim tuit, que ja és... vale, o sigui, aquí el definitiu diu una defensa antiaèria de primera gama, mai superarem la francesa o l'espanyola, en definitiva, fer de Catalunya una pedra indestructible a la qual, si li dones un cop de puny, acabes amb els dits partits i el braç enguixat. Solo faltava la muralla. Fer una muralla. Valoracions. Vull que em valori els tuits del Guillem. Sí, home, com a articulista de futur, això està clar. Una cosa que no havia vist, sí que tot el que és la seguretat catalana, l'exèrcit propi, sí que ho he llegit, però una cosa que no m'havia quedat clara, que no havia trobat, era això de la obligatorietat del servei militar i, si no, de la mili, i que en su conseqüència se hacen servicios sociales. O sigui, no existeix l'escenari on una persona no vol fer el servei militar i tampoc fa els serveis socials. O sigui, es considera que és una obligació de l'individu. Entenc que és la proposta. No, bueno, evidentment, com qualsevol país, per exemple, en els països nòrdics, el servei militar, els serveis socials, els serveis a la comunitat d'on vius són obligatoris. Evidentment que hi poden haver excedències... No. Sí, poden haver excedències per descomptat, però això no és la norma general. I això és gravíssim. Escolta, i que es faci a altres països no és en cap cas un argument, ni molt més que el com legitimador d'això. A veure, és un atemptat deliberat i indiscriminat contra la llibertat personal. Qualsevol individu que viu a un estat és perfectament lliure de decidir si vol o no implicar-se en la vida d'aquest estat, fins a quin grau d'implicació vol, si hi creu més o menys, si el seu sentiment patriòtic és major o menor. I això precisament és una conquesta de la democràcia i del liberalisme que et permet precisament desvincular-te o vincular-te com tu consideris. I dir-me que el servei militar, quan jo assoleixi la majoria d'edat, o com digui la proposta, que com dic no l'he llegit, l'haig de fer, i si no, haig de prestar un servei a la meva comunitat, la meva pregunta és... Per què? O sigui, quin és l'argument més enllà de la retòrica romàntica, de la idealització de l'Estat i el patriotisme? Doncs de la mateixa manera que tu vas a l'escola, et formes, etc. És a dir, és una forma d'aportar quelcom a la teva comunitat on vius. És a dir, la comunitat t'aporta a tu i tu d'alguna manera o altra ho has de tornar. Si tu, per exemple, pels teus ideals, pels teus motius, no vols entrar a militar a l'exèrcit o fer la mili com a tal, doncs tens una altra opció que trobo molt maca i, a més, pràctica de col·laborar amb serveis socials. No sé què hi ha de dolent. O sigui, tu parles d'aquest individualisme, d'un liberalisme que en certes coses està molt bé, però al cap i a la fi ens ha portat a una materialització, sobretot de la joventut. Els nostres avis encara aguanten certs valors que avui en dia s'estan perdent, però aquest liberalisme descarnat ens està portant a una excessiva materialització no només del mercat, sinó de les nostres vides. El liberalisme no s'associa i no pretén lligar la persona al mercat, ni molt menys. El liberalisme és una manera d'entendre la vida i de tenir un respecte inequívoc pel projecte de vida de cada individu. És així de senzill. En cap cas es pot... O sigui, moltes vegades això es confon, tant des de l'esquerra política com des de postulats més conservadors o intervencionistes, amb egoisme ètic. Són dues coses molt diferents. El liberalisme i l'egoisme ètic són coses molt diferents. Però l'argument aquest, que, diguem-ne... és una manera de tornar-li a una comunitat que tant t'ha donat, o al comparar-ho amb l'educació que una persona, efectivament, fins als 16 anys, de manera obligatòria, ha de rebre, parteix d'uns pressupòsits que jo crec que són erronis, que és que tot el que fa l'individu és para el Estado. O sea, que l'individu nace para el Estado y para servir al Estado. No, o sigui, això és, parteix d'una concepció de la comunitat bastant rocambolesca. Sempre interrompen a tu. Va, ara et dono tota la paraula. Abans ens anem, viatgem un moment a Blanes, és la Neus, que ens està trucant. Neus, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Vinga, endavant, per respondre la pregunta del dia. Jo soc Neus Mollfuller de Vieta, mira que soc catalana, i realment crec que estan governant tant a Madrid com aquí a Catalunya els perdedors,
i que trobo que la gran majoria aquí a Catalunya pensem al contrari del catalanisme totalment, i que estan governant els quatre perdedors igual que Madrid. I m'agradaria que veiéssim els altres països més avançats que nosaltres com ho fan, perquè la Merkel mateix va amb metro, va al treball. I aquí tenen que anar en els grans cotxes i les grans... Trobo que és una vergonya, tal i com estan en el país, i molts de països. Doncs sí que és cert que el que ens estava apuntant la Neus és des de Blanes, estava queixant de que alguns demanen que s'utilitzi molt el transport públic, per exemple, i en canvi van amb cotxe oficial, no? Que cadascú posi noms. Tenies tu el torn de paraula. Gràcies, Neus, des de Blanes, per la trucada. Perdona, Sergi, però veis, estos son los problemas que tienen los catalanes. Pues la clase política, que a veces tienen excesos, que nos fijemos en otros países, los modelos que tienen, no quieren que nos enfrentemos, no quieren ver a separatistas radicales tirando cabezas de cerdo a los Mossos de Escuadra por la calle. Estos son los problemas reales y estos son los que el separatismo lleva 10 años desoyendo. Y los catalanes y Cataluña está descuidada. Sergio, aquí tenéis un ejemplo, Neus de Laura. Blanes, si no me equivoco. Laura. És molt fàcil la teva posició, quan tu estàs de les de la posició dominant, dir que els catalans, els nacionalistes, tenim un problema. M'agradaria que tu et trobessis en la situació. Nosaltres no anirem a Burgos a imposar el català, no, perquè sabem que Burgos és un territori on la seva llengua natural és el castellà. I nosaltres a Burgos no hi hem d'anar a fer res, que es desenvolupin com ells vulguin i deixem-los en pau, igual que nosaltres volem que ens deixin en pau, com qualsevol nació normal del món. És a dir, aquí... Però ja recullo, recullo... Tu has estat dominado alguna vez por alguien? Ara tu has vivido una dictadura, jo tampoco, eh? Jo no he buscat... I espero no vivir-la sí, bueno, però estic visquent la dictadura del és castellà. És que utilizas paraules muy gruesas. Utilizas paraules muy gruesas. Jo no he interromput ningú. No m'atreveria a dir que aquí hay una dictadura. Una democràcia que és de las más plenas del mundo, eh? Te lo recuerdo. Jo... Però jo quería decir, en referencia, porque si no... En referencia al ejército, a esta propuesta que tenéis, por cierto, sí. Que no es muy alejada a lo que opina el activista y delincuente Quim Torra, ya por fin inhabilitado. Ya por fin inhabilitado. Que cosas estás grosses, estás contento, Eric, ¿eh? Escolta, estoy muy contento. Sí, pero es que ni tanto, catalán, ni tampoco. Estoy muy satisfecho. Però tu a ell no li dius, no li dius res, a ell. Jo crec que estic utilitzant un llenguatge acurat, bueno. I ell, per què no li dius un llenguatge? Aquí el xenòfob soc jo, som nosaltres, i ell, per què no li dius a ell? Digue-li, no, no, menos, debe responder ante ella. La justícia ha respondido. El que hauria de fer el govern de la Generalitat és aplicar el resultat de l'octubre i no titubejar tant. Però... I deixa'm acabar, Laura, sí, que m'has tallat abans, jo no t'he tallat cap vegada. Ja sé que us posa nerviosos les veritats, no, contemples. No, jo nerviosa no estic. I el que anava a dir, nosaltres volem una Europa en la qual no és cap nació quedi obsoleta, cap llengua. En canvi, la llengua majoritària d'aquí a Catalunya és el castellà, veritat. I em sorprèn moltíssim aquest victimisme quan tu si vas pel carrer aquí a Barcelona mateix, Hospitalet, Cornellà, llocs on fa 100 anys el castellà no hi era present, us sentiu acorralats, utilitzeu l'imatge acorralats, que us sentiu catalans de segona quan el butxí sou vosaltres. És molt fort. I llavors parleu del vocabulari, aquest vocabulari victimista que moltes vegades també us he de dir que s'assemblen als processistes. Nosaltres el que volem fer al Front Nacional és plantar cara i fer front. Que és el vostre lema. Exacte. Escolta, i... Que no, golpista i genocida. Exacte, que el van assassinar, aquí tants estimem. Jo, si em perdoneu, aquest bon home d'aquí, segurament, si algun dia anem a fer una cervesa, riurem molt. El Magí el coneix. Però ha acusat un company meu d'una cosa, d'una broma que pot ser el dia a dia. M'està afectant, o sigui, directament està afectant, està utilitzant una terminologia ofensiva, jo potser puc utilitzar... Tu abans, el company Guillem, parlava de que utilitzem potser
un llenguatge políticament incorrecte. Però nosaltres utilitzem el vocabulari que la gent pensa i no s'atreveix a dir, perquè la correcció política ens està portant a un consens sensat. I el que anaves a dir, Eric, tu has atacat una persona que és company meu, l'has acusat d'una cosa que és una broma, i a més estàs utilitzant un llenguatge contra la gent que pensa igual que jo. Un llenguatge ofensiu, acusant-nos de nazis, quan tu estàs utilitzant un llenguatge vexatiu totalment. Vull dir, jo crec que estic sent respectuós amb tothom. O sea, tú niegas que los nazis pusieran cabeza de cerdo a los judíos. Es una ofensa a los judíos lo que acaba de... Vosotros lo hicisteis ayer. Pon el vídeo, si puede. ¿Se puede poner el vídeo? Sí, se puede poner el vídeo, se puede poner el vídeo. Primer sona la trucada i després mirem el vídeo. Vale, pues sí, és que m'estaven avançant que hi hauria una trucada, que és la Mercè des de Sant Boi de Llobregat, entenc. Molt bona tarda, Mercè. Hola, bona tarda. Vinga. Bueno, pues et parlo perquè estic totalment en desacord amb els comentaris que està fent aquesta noia, que no sé com es diu, i l'altra que escolta, si el català no es parlés, no ho ensenyessin a les escoles, es perdria, perquè el meu fill va anar a un col·legi que era tot en català i quan sortia al pati parlava en castellà. I d'aquesta manera no pot ser. A veure, ja que la gent està aquí vivint, hauria de fer un mínim d'esforç per aprendre una miqueta, perquè no es perdi aquesta llengua tan bona que tenim nosaltres, m'entens? I ja està, no vull dir res més, perquè estic totalment d'acord amb el noi que està amb la barba. És que no tinc els noms de la gent que hi surt. Hi ha dos Sergis, però entenc que es refereix al company del Front Nacional. Sí, doncs bueno, moltes gràcies, eh? Val, a vostè, Mercè, que ens està trucant des de Sant Boi de Llobregat. Laura, per al·lusions i poso el vídeo. Sí, per al·lusions. Jo no sé si esta senyora m'ha dit que jo no sé català. Jo sé parlar perfectament el català i l'utilitzo quan em ve de gust, utilitzo el castellà, però és que no sé quin problema tenia amb les escoles. Jo a l'escola he parlat el català, he parlat el castellà, però sí que és veritat que en educació, en la formació, he hagut de parlar en totes les assignatures, excepte en castellà, òbviament, el català. I això ha sigut la immersió lingüística. El bilingüisme a Catalunya, a l'educació, no és real. A part que nosaltres, els ciutadans, apostem per un trilingüisme, que és el que s'està fent a la resta d'Europa. Però que continuem dient que la llengua catalana a Catalunya està desprestigiada, em sembla que s'està molt lluny de la realitat. Un altre dia seguim parlant del català. Sí. És un dels temes que més van parlar la temporada passada. Recordo el Magí Gil, que va venir, va dir que estaven matant el català. De fet, abans ho hem repassat també. Però el vídeo que m'havia dit l'Eric... El repassem, número 20. A veure com vol tu jo. Ah, quin tiro. Vale, i Eric, aviam, això són com alguns manifestants, alguns manifestants tiraven caps de porc contra els Mossos d'Esquadra, contra la Policia Nacional ahir a Barcelona. Són de Barcelona aquestes imatges compartides per Fernando Carrera, per ser col·laborador del Res a Declarar el divendres a les 9:30 amb Marta Polo, aquí a TVCAT. I també tu, Eric, vas anar a aquesta manifestació, et vas infiltrar en aquesta manifestació i repassem com gravaves des de dins de la manifestació aquestes imatges. Paratistas no ven contenedores y aquí no hay policía. La actuación de momento es prácticamente nula. Les han atacado los Mossos antes en la calle Mallorca. Y aquí estamos. Allá, Eric, sensaciones. Sí, sí. Pues sí, sí, de película. Lo que se vive en Cataluña, desgraciadamente, es una tristeza, ¿no? Porque... tanto como para decir que es una dictadura. Bueno, es una dictadura porque hay canales como TVCAT, por suerte. Bueno, yo creo que es el único que es plural en Cataluña y se admira muchísimo. Y bueno, y por fin ha llegado, pero hasta ahora no había ni canales, hasta la fecha no había canales. Larga vida TVCAT. Y larga vida, tenemos. Sí, sí. Pero TV3 es un canal del régimen, separatista, es un canal que no es plural. Es un canal que además tergiversa la realidad,
manipula constantemente, desgraciadamente, y luego además de eso es que tenemos una ley electoral que no tiene en cuenta, que no tiene en cuenta bastante las reglas de juego de que tendrían que haber, porque la mayoría de los catalanes con esta ley electoral no se sienten bien identificados cuando se traducen los votos. Luego, además de eso, otro detalle, las políticas procesistas y olvidar todo lo demás. Lo que comentaba Laura, es decir, los problemas reales de los ciudadanos, los recortes, eso, al final es lo importante es la sanidad, la educación, de la seguridad, de eso os habéis olvidado. La seguridad está fatal en Cataluña. I no seria millor en un estat català, això, per exemple, sent una sucursal del govern de Madrid, però escolta'm una cosa. Fa molta gràcia perquè, ostres, us focalitzeu tot en Barcelona, l'àrea metropolitana, i sou gent que no coneixeu pràcticament el territori. O sigui, parlem molt de les realitats que també hi ha a l'àrea metropolitana, que són reals, però moltes vegades me n'adono per la gent espanyolista que defensa les posicions que vosaltres coneixeu, no saben què és realment Catalunya, no saben què hi ha de Montserrat en amunt o què hi ha al Delta de l'Ebre. Tu li preguntes a algú de Barcelona, o de Barcelona no cal, de Vox o Ciudadanos, on és Sant Feliu de Buixalleu? I ho desconeix totalment. No demano que es coneixin tots els pobles un per un, però existeix una realitat. O sigui, penso que per opinar sobre Catalunya has de conèixer bé el territori. I aquesta gent que va opinant i van dient el que necessiten els catalans no coneixen part del territori. I el Front Nacional, des del Front Nacional volem fer polítiques pensades per tot el territori. I en aquest sentit sempre vosaltres focalitzeu en la vostra realitat, en la vostra bombolla. O sea, tú condenas los recortes, harías políticas de educación, sanidad, ¿no? Entiendo, dejarías el proceso però, de momento. Però, no, jo el que faria és... Jo deixaria el procés proclamant la República Catalana. Nosaltres... Bueno, vosotros lo arregláis todo con la independencia, pero lleno de falsedades y hipòtesis. Bueno, sota quina legitimació proclames tu avui? Sota la mateixa legitimació que va haver el 1714, que les tropes borbòniques van venir a Catalunya. Hòstia, tio... Parlar en primera persona d'algú que va passar 300 anys, més que nacionalisme o patriotisme, és espiritisme. No, però... no l'han superat nunca. No, però... no, superat. És tan fàcil el discurs quan... És que des de Guillem. Perdó, sí. No, la pregunta segueix sent la mateixa. O sigui, d'acord, entenc el discurs perfectament. Nosaltres no som... Vosaltres, de fet, jo no us defineixo com a processistes. No ho faria pas. Processisme ho és una persona que va... arrossegant el procés i no és necessàriament independentista ni mucho menos, un processista, és qualsevol persona que col·labora a allargar el procés. O sigui, jo de fet hi ha partits que s'autodenominen constitucionalistes, que ho són, però que jo podria categoritzar perfectament de processistes, perquè han sigut, mira, por alusiones, Ciutadans, jo sempre ho he definit, és una mica més complicat que dir-li processista a un independentista, no? Però fixa-t'hi que el principal aliat de l'independentisme a Catalunya no ha estat el mateix independentista, parlo d'independentisme com a processisme, han estat tots els partits que han omplert de raó els arguments esbiaixats que donava el processisme, han estat aquells partits que li han fet el joc al processisme i que és una relació que també s'ha donat a viceversa, o sigui, aquesta paraula crec que no existeix, però que també s'ha donat a la inversa. És a dir, que el major aliat de Ciutadans mateix o del Partit Popular en aquesta new wave d'alternative right que té ara Pablo Casado, el seu major aliat en el mídia i a l'hora d'aconseguir votants ha sigut precisament el processisme. O sigui, és com una relació de retroalimentació on ningú fot res, on ens dediquem a crispar, on ens dediquem a viure de la política en definitiva, però això la ciutadania al final com ho diu? I sé que es podria contestar, però la meva pregunta segueix sent la mateixa. Quina és la legitimació d'anar i proclamar la república? O sigui, en base a què pretextos? Et fots tu al balcó i dius, proclamo la república catalana. Per què? Sota la base que Catalunya és una nació i nosaltres creiem en la figura d'estat-nació i bàsicament perquè, el que et deia, de la mateixa manera jurídicament Catalunya encara està ocupada per drets de conquista. Aleshores, té legitimació suficient pel fet de ser una nació. Com qualsevol nació del món té dret a autodeterminar-se, que crec que pel fet d'autodeterminar-te suposa com una persona en si, o sigui, tu parlaves d'individu, és un individu o una unitat. Catalunya és una unitat que té dret a proclamar-se com un estat, el que sigui. Sí, però fixa't que estàs fent referència a aquest dret de l'autodeterminació de les nacions a quelcom que les pròpies autoritats ja han dit que no apliquen al cas de Catalunya. O sigui, les autoritats pertinents a nivell internacional que havien de valorar, i collons, jo recordo
era molt més jove, però recordo, si no, 2014, 2015, potser 2013, és quan es va recórrer per intentar anar per aquesta via i la resposta va ser negativa. Llavors, o sigui, el que jo dic és, l'afany de constituir la República Catalana és quelcom que jo no compartiré mai, per les raons que no ho comparteixo, però que respecto de manera total i absoluta. O sigui, és un afany perfectament legítim. Vols fer la república? Tira, treballa activament per fer la república. Jo treballaré activament perquè no es materialitzi aquesta república, perquè no hi crec. I això és política i tant amics tothom, perquè el resultat que n'esdevingui serà democràtic. Però el que necessito és, en aquest suposat en el que jo dic has aconseguit fer la república, has treballat per la república i ho has fet de manera legítima, necessito això, que hi hagi legitimació. Si es constitueix la República Catalana de facto, sense cap tipus de raó, sense... No hi veig... No puc, és quelcom antidemocràtic. No és raó suficient els anys d'història que té Catalunya, el fet de ser una unitat sòlida com a nació, a més que portem molts anys, que malgrat les circumstàncies de, i els greuges d'ocupació, que aquests últims anys han sigut més greus, doncs Catalunya té el dret i se l'ha merescut durant la història de ser un estat propi, tenir un estat propi com qualsevol nació del món. Que podrà ser de la manera que decideixin els catalans després de la declaració d'independència. D'acord, llavors ho votarem amb una Constitució o el que faci falta. Però Catalunya, pel dret de ser Catalunya, una nació, té dret a tenir l'estat. Catalunya no és una nació, a dia d'avui és una regió d'Espanya. Sí. I no la reconoce nadie. Com a Espanya és... No la reconoce nadie como nación. Com a nació. Com a nació la reconocen políticos, Jean-Jacques Rousseau. Sí, hay políticos que la reconocen, però no, no ningún estado ha reconocido a Catalunya. Tu saps que és una nació? Ningún país ha reconocido a Catalunya com una nació. Una nació és un territori... Una nació és un territori i una nació són trucades, també, i tant. Des de Rubí, Sílvia, però espera un moment, perquè avui ens han trucat... Escoltat que no t'agrada que t'interrompim, sí. I ho fan a propòsit. Però vosaltres tampoc m'interrompeu a mi les trucades, que estava dient que han trucat avui des de Palamós, Barcelona, Blanes, Sant Boi, Rubí, i el Magí, que no sabies d'on trucar, perquè no m'ha dit localitat, però en aquest cas, des de Rubí, Sílvia, molt bona tarda. Hola, buenas tardes. Buenas tardes, Sílvia, la escuchamos aquí atentamente, en el plató de TVCAT. Opina Yuz. Vale, mire, he estado escuchando el programa. Conozco varios independentistas, yo no lo soy, no tiene nada que ver, yo no lo soy por otros motivos, y soy antimonarquía, que supongo que ese es el gancho que tiene, por ejemplo, visto, ha tenido mucho el independentismo. Sí. Pero que se están diciendo aquí cosas que no son, porque hablando ayer en TV3, un catedrático de la Universidad de Sevilla, el rollo, y el magistrado del Tribunal Superior de Justicia, ya jubilado, Martín Fallín, explicaron claramente que Torra no ha cometido ningún delito. Sí. O sea, porque no le ha instado a quitar la Querida marca. Silvia, es que no se escucha bien la llamada, ¿eh? Siento, le tenemos que colgar porque hay mucha interferencia, debe estar en una zona con muy poca cobertura. Le animamos a que llame o de aquí unos minutos o si no, mañana. Es más que nada un problema de ondas, no pasa nada. Muchas gracias, nos está llamando Silvia desde Rubí. Sí. Laura, parles sí. Tú y después voy a mirar un vídeo de River Barrera. Vale, sí, era por alusiones del compañero Guillem, que bueno, ha dejado entrever que nosotros como que le hacíamos el juego al procesismo. En primer lugar, es que somos líderes de la oposición en el Parlament de Cataluña. En segundo lugar, nosotros somos el partido político en el Parlament que más propuestas sociales ha presentado. Y en tercer lugar, es que alguien tiene que dar respuesta a todos aquellos catalanes que están viendo atropellados sus derechos y sus libertades. O es que cuando recordaremos los plenos de la vergüenza del 6 y el 7 de septiembre, cuando se estaban atropellando los derechos de la oposición y de muchos catalanes, las personas que estaban en su casa, en Barcelona y en el área metropolitana, pero en muchas partes de Cataluña, alguien tenía que dar respuesta, alguien tenía que ser el altavoz de esas personas, alguien tenía que defender políticamente a estos catalanes. Y fue Ciudadanos quien dio esta respuesta. Fue Ciudadanos quien se significó claramente y fue una barrera para todos esos separatistas que se pensaban, o sea, que se veían con el derecho de saltarse leyes, de atropellar derechos y libertades de todos los catalanes. No es que le hiciésemos el juego, es que queríamos parar este juego y seguimos queriendo parar este juego. Aviam, ara repassem les declaracions, com estava dient, de River Barrera, ja fa, òbviament, molts anys, a TV3, River Barrera, una persona homòfoba i a favor de la pena de mort. Escoltem, River Barrera. I adoptar criatures per part de les parelles homosexuals, sí o no? Jo crec que les criatures és preferible que siguin adoptades per parelles normals.
Per parelles d'home i dona, vull dir, eh? Però... Vol dir normals des del punt de vista estadístic? Sí. Aviam, com hem dit, era una persona homòfoba i també a favor de la pena de mort. Repassem més declaracions de l'Heribert Barrià, TV3. Crec que, com deia Gracián, la vida és muy funestodón. I la pena de mort, en alguns casos, la puc trobar justificada. Eric, ¿qué opinas de estas declaraciones de Heribert? Bueno, son declaraciones, pero yo quiero, fíjate, quiero decir que, por ejemplo, se están dando medallas o el premio Nobel de la Paz al Obama, al Barack Obama, al expresidente de Estados Unidos, y ha realizado guerras, varias guerras, y sin embargo aquí pues le retiran una medalla. Yo creo que aquí la doble vara de medir, es decir, cada uno tiene su opinión, pero depende de la opinión que tengas. No, yo no soy homófobo ni de esto, pero quiero decir que depende de quién lo diga, sí que se le retira o se le otorgan premios. Y a Donald Trump, por ejemplo, le ha dado el premio Nobel de la Paz y se lo debería llevar. Heribert Barrera era una de las figuras que més recolza el Front Nacional, que us emmiralleu amb ell o que teniu més o menys com a referent, en aquest sentit sí que esteu d'acord vosaltres dos. Bueno, hay puntos concretos en los que cada uno... Jo crec que la visió de Vox, amb el tema d'immigració, ho tracta d'una forma molt barroera. A més, nosaltres sí que volem immigració, però volem una immigració regulada. Jo crec que ho pensa molta gent, però no s'atreveix a dir-ho. Volem una immigració regulada. Aquí estem parlant d'homofòbia i pena de mort. D'acord, si us plau, comentem. Immigració legal, o sea, los que vienen... Vale, però Eric, no hablemos ahora de inmigració, porque el señor Barrera ha hablado de pena de muerte, ha hablado... Bueno, y pena de muerte yo ahí... Doncs, responent a la teva pregunta, és a dir, cal pensar que el senyor Heribert Barrera era un senyor gran d'una altra època, que segurament molts dels nostres avis, aquests comentaris els hem sentit a dir, no tots, evidentment. Cal pensar això. Ara bé, pel tema que s'ha retirat la medalla, jo, per exemple, llàstima que no hi ha ningú aquí d'en Comú Podem ni del Partit Socialista, perquè a mi em sobta molt que no treguin la medalla d'or de la ciutat de Barcelona a la monarquia, després que sabem tots com funciona i quins negocis té, i en canvi a un antifranquista, malgrat pugui dir això, també cal contextualitzar. Heribert Barrera és una persona que ha viscut en una altra època. Per tant, perquè la gent s'aclari des de casa, vosaltres no esteu a favor que es retiri aquesta medalla al senyor Barrera, però tampoc doneu recolzament a aquestes declaracions que hem vist. Jo, per exemple, en el sentit, nosaltres recolzem Heribert Barrera sobretot en el tema de la nació, que el català s'aniria perdent. Ell va preveure... El que volia dir és que tenia molta idea també amb el tema de la immigració, que hi ha una immigració calculada i premeditada per descatalanitzar Catalunya. I això és veritat, i Heribert Barrera en aquest sentit tenia molta raó. I està passant. En aquest sentit es va pensar el seu temps. Vull recordar que Heribert Barrera, a part de ser un patriota i un nacionalista, era un gran químic. Era un gran químic que va portar molt a Catalunya i a la ciutat de Barcelona, com a capital de Catalunya, va honrar la seva feina, no només com a president del Parlament, sinó la seva tasca professional. Que tingués algunes idees que avui poden quedar descontextualitzades, sí, és cert, però cal pensar i contextualitzar que aquesta persona va viure en uns anys molt diferents dels actuals. És a dir, per exemple, al Front Nacional ens intentem posar el mínim possible a la bragueta, si em perdoneu l'expressió, i a les butxaques de les persones. I avui en dia és així i s'ha avançat moltíssim en aquest sentit, i crec que en aquest camp ens hem de tolerar tots. Laura. Bueno, es que estabas hablando de que este señor es de otra época y es verdad, yo no voy a apoyar ninguno de los comentarios que ha hecho porque lo veo muy alejado, pero es que muchos de los preceptos que tú has defendido hoy aquí también a mí me han como transportado 50 años atrás, y viendo los tweets de tu compañero de Unido, es decir, no sé, se me ha puesto un poco la piel de gallina porque es como... defender, aparte de que hablas de ocupación de una nación catalana, de que estáis resistiendo a no sé bien a qué, porque los que están resistiendo son los catalanes y Cataluña
a propuestas como las vuestras. Entonces, no sé, yo creo que también algunas propuestas de las que presentáis nos retrotraen a anys atrás. Aviam, per tancar debat, Eric, vull que em comentis aquestes declaracions en un text que va fer el Nàcor Valenzuela, també militant del Front Nacional de Catalunya, on diu que el seu amor cap a Catalunya cada dia és més fort. Eric, ¿tu amor por España cada día es más fuerte? Sí, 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 por supuesto. Y cada vez... ¿Cómo definirías tu amor por España? Yo creo que está primero de todo mi familia, lógicamente, y claro, luego España. O sea que es muy grande. ¿Pero qué harías tú por defender España? Por defender España, pues soy capaz de muchas cosas. ¿Pero cómo cuáles? De hecho, he arriesgado mi vida, arriesgar mi vida, sí, sí. ¿Sí? ¿Lo has hecho? Sí, he arriesgado frente a separatistas pues que son muy violentos, por ejemplo. Sí, doncs el proper dia seguim comentant. Bàsicament lo último que quería decir, perdona, que con Iván Barrera lo que coincido, por ejemplo, es la pena de muerte para los terroristas. Vale, pues lo apuntamos. Muchas gracias, Erika. Guillem, Eric, Sergi, és que no ens queda temps, ho sento, ens queden 5 segons, i Laura Casado, de Joves de Ciutadans, moltíssimes gràcies. Nosaltres tornem demà aquí a TVCAT, a l'Open News. Merci.